No hi havia esperança per a ell aquesta vegada. Era la tercera embòlia. Nit rere nit, jo havia passat per davant de la casa, era temps de vacances, i estudiat el quadre il·luminat de la finestra. I nit rere nit l'havia trobat il·luminat de la mateixa manera, amb una llum somorta i uniforme. Si s'hagués mort, pensava, veuria el reflex dels ciris a la fosca cortina, perquè sabia que s'han de posar 2 ciris al capçal d'un mort. Ell sovint m'havia dit: ja em queda poc d'estar en aquest món, i les seves paraules m'havien semblat intranscendents. Ara sabia que eren certes. Cada nit, en mirar la finestra, pronunciava en veu baixa la paraula paràlisi. Sempre m'havia sonat estranya a les orelles, com la paraula gnòmon de l'Euclides i la paraula simonia del catecisme. Però ara em sonava com si fos el nom d'un ser malèfic i pecaminós. Em feia molta por i, en canvi, em delia per ser-hi més a prop i observar la seva obra mortífera. El vell Cotter seia a la vora del foc, fumant, quan vaig baixar a sopar. Mentre la tia m'abocava una llossada de farinetes, ell va dir, com si reprengués un comentari anterior: No diria que fos exactament... però hi havia una cosa rara. Hi havia una cosa inquietant en ell. Si us haig de dir la meva opinió... Va començar a xuclar la pipa, tot situant-se, sens dubte, l'opinió al cervell. Quin vell més ruc i més pesat. De primer, quan el vam conèixer, resultava prou interessant, parlant de caps i cues i de serpentins. Però aviat me'n vaig cansar, d'ell i de les seves històries interminables sobre la destil·leria. Tinc la meva pròpia teoria sobre això, digué. Em penso que era un d'aquests casos especials, però és difícil de dir. L'oncle em va veure badant i em va dir: Vaja, així que s'ha acabat el teu vell amic. Serà una mala notícia per a tu. Qui? Vaig dir. El pare Flynn? És mort? Ara ens ho acaba de dir el senyor Cotter. Ha passat per davant de casa seva. Sabia que m'observaven, o sigui que vaig continuar menjant com si la notícia no m'interessés. El meu oncle explicava al vell Cotter. El noi i ell eren molt amics. El vell li va ensenyar moltes coses, això compta, i diuen que li portava molta voluntat. Déu l'hagi perdonat, digué la tia devotament. El vell Cotter em va mirar un moment. Vaig sentir que els seus ullets negres com grans de vidre m'examinaven, però no li vaig donar el gust d'aixecar la vista del plat. Va retornar a la seva pipa i finalment escopir rudament a l'engraellat. No m'agradaria que criatures meves, digué, tinguessin gaires tractes amb un home així. Què voleu dir, senyor Cotter? Preguntà la tia. El que vull dir és, digué el vell Cotter, que això és dolent per a les criatures. Tinc el criteri que un xiquet ha de córrer i jugar amb xiquets de la seva edat, i no sé... No tinc raó, Jack? També ho tinc per principi, digué l'oncle, que aprengui a anar a les seves. Això és el que dic sempre a aquest Rosa Creu. Fes exercici. Ves? Quan jo era un bailet, cada matí de la vida em banyava amb aigua freda, hivern i estiu, i encara em dura. La instrucció està molt bé i tot això. El senyor Cotter es podria menjar un tall d'aquella cuixa de bé, afegia adreçant-se a la meva tia. No, pas per mi, digué el vell Cotter. La tia va portar la plàtera del viander i la va posar damunt la taula. Però per què penseu que no és bo per a les criatures, senyor Cotter? Va preguntar. És dolent per a les criatures, digué el vell Cotter, perquè tenen un cervell molt impressionable. Quan les criatures veuen coses d'aquestes, sabeu, això té un efecte... Em vaig farcir la boca de farinetes de por de manifestar la meva ràbia. Vell imbècil pesat de nas vermell.